Totes aquestes vulneracions cap als migrants, per part de principalment Croàcia, però treballades amb fons europeus, és perquè Croàcia és un país europeu però no forma part de l'espai Schengen i vol entrar a l'espai Schengen, però des d'Europa se'ls diu que o tenen una frontera dura o no podran entrar a territori Schengen. Llavors, Croàcia, l'estratègia que ha seguit és bloquejar una frontera que no existeix, és creuar un camp, ho ha fet amb hostigament i violència cap als migrants, una violència bastant extrema perquè reculin en aquest intent d'arribar a Europa.